Hola, em dic Josep Tebar, estic cursant el segon de batxillerat científic a la Sagrada Família de Sabadell i em presento un concurs amb una reacció àcid-base en la qual intentaré demostrar que els comprimits ibuprofeno no es desfan a l'estómac sinó a l'intestí prim basant-se en el pH de les zones. El pH de l'estómac sol estar entre 1 i 3, fet degut a que les cèl·lules estomacals segreguen àcid clorhídric perquè hi pugui haver uns enzims digestius que en medi àcid s'encarreguin de dissoldre el menjar. Intentarem recrear aquestes condicions in vitro utilitzant àcid clorhídric 0,1 molar, el qual afegirem en un vas de precipitats que escalfarem a 37 graus intentant aconseguir les condicions òptimes. Un cop tinguem l'àcid clorhídric preparat, afegirem unes gotes de taronja de metil per confirmar que es tracta d'un medi àcid. Un cop tinguem les condicions de temperatura i de pH exactes tal com volíem, afegim el comprimit i observem quin és el resultat. En aquest cas, a un medi àcid no li succeeix res. A continuació, intentem recrear les mateixes condicions de temperatura, en aquest cas amb hidròxid de sodi, és a dir, una base que neutralitzi la nostra primera dissolució i per tant s'observi un canvi, tal com succeeix en l'intestí prim, on el pH canvia i va d'un pH entre 5 i 7. La part més bàsica la porta la bilis i el pàncreas, que és un medi neutre necessari perquè hi puguin produir les reaccions amb el menjar i els enzims per absorbir el menjar. Un cop afegim la base i aconseguim les condicions de l'intestí prim, observem com canvia de color i es torna d'un color més groguenc. El comprimit comença a dissoldre's a un ritme molt més elevat. Amb paper indicador mirem quin és el pH que tenim actualment en la nostra dissolució i observem que es torna de color verd, és a dir, un pH de 7, igual que hauríem de tenir l'intestí prim. Així doncs queda demostrat com aquest tipus de comprimits es dissolen a l'intestí prim i no a l'estómac, aprofitant un recobriment anomenat euragit. Per tant, la química ens ajuda en el nostre dia a dia amb coses tan senzilles com curar un mal d'esquena o un mal de cap. Ara intentem treure aquest recobriment. Llavors, què succeirà quan dipositem aquest comprimit en un medi àcid? Es dissoldrà o no es dissoldrà? Seguim els passos que hem fet anteriorment, en les mateixes condicions, i un cop dipositem el comprimit dins la dissolució, observem com es dissol a un ritme molt més elevat que anteriorment amb la capa de recobriment d'euragit.